Bon dia, Jordi. Quina sorpresa, eh? Tela, eh? Quina nevada de març. Veu, de març gairebé abril, eh? Heu sentit la tupida? L'ha plogut molt, eh? Sí, un vent. Sí. I a partir d'això, 4 dues, sí. La tempesta allà, amb els horts, ja hi manca. Poc ho esperava que... Sí, sí. Sí que t'ho passen bé, sí.